que va a ser el día que mos va a dir que tots casareu. I claro, pues la primera emoció, que guai, mos vam abraçar. La segunda va ser, hòstia, tindré que fer un discurs a la boda. Però bueno, què fas? Què és el primer que fas quan has de fer un discurs per una boda? Pues si efectivament obrisses lo Google i fiques discursos de bodas. Voy a tener suerte. Però efectivament surten més de mig milió de resultats. Llavors es dius, bueno, va, no vaig a currar una miqueteta i a veure si surt algo. Pues bueno, Frank, què t'haig de dir? Mon germà, el meu millor amic, tota la vida junts. Tanco els ulls i encara m'acordo d'aquells dies, a la nostra única preocupació era a veure què juguete li xafàvem al nostre germà gran. Les batalletes en paper, les llargues converses a l'habitació. Pegamos? Pues també mos pegàvem alguna vegada, no, mama? Alguna vegada. Però als 10 minuts ja tornàvem a estar lo nostre, a veure què juguete li xafàvem al nostre germà gran. Pues bueno, van anar passant los anys, nos vam anar fent grans, van arribar els amics, amics des de veritat, des de que se pot confiar i que sempre estan allí, des que diries agarra't al camal.